Maria Mainat ens va anunciar que avui parlaríem de vàters i porto tota la setmana pensant en com enfocarà aquest tema. Josep Maria Mainat, bona tarda. Escolta, abans de res, volia preguntar-te... Gràcies als meus fans, gràcies. Volia preguntar-te, això que t'han anomenat caps informatius, t'he de felicitar o t'he d'acompanyar amb el sentiment? Escolta'm, fes el que et surti, diguem-ne. Jo et felicitaré. Hosti, Enric, sembla que vagi mort, sembla que Sí, perquè és l'última secció que fem junts. És veritat, sí. Jo l'únic que vull dir-te, que he conegut uns quants caps d'informatius, que és una feina dura, Ja, sí, ja ho sé. O sigui, tots els polítics de merda, amb perdó, et trucaran dient com és que ahir em vas tractar així, com és que ahir no va... Espero que tu diguis... Vols fer favor de mojar-me més els collons? Me l'apunto. És que l'estàs desanimant. No, la gravaré de l'antena i quan em truquin posaré... Mira, escolta'm, Josep Maria Mainat té un missatge per tu. I que surti... Vols deixar de tocar-me els collons? És una frase que he utilitzat i ja està. Pobre. Bueno. Ja us ho explicaré, a veure si truquem. Parlem de vàters, va. Vinga, va, parlem de vàters, a veure. Escolta'm. Sabent els teus orígens trincaires, espero que ho enfocaràs des d'un punt de vista estrictament científic i no en la línia de cançons com aquesta. Ens va quedar bé aquesta música, Us va quedar molt bé. Original, Bé. A veure, ens vas comentar que tu tenies a casa teva un vàter superintel·ligent. Això ens va quedar clar, Sí. Ens podries fer 5 cèntims d'aquest vàter superintel·ligent? Mira, jo una vegada estava als Estats Units i vaig entrar en una casa i hi havia un vàter que em va deixar bastant parat per totes les coses que feia i vaig comentar-ho i al cap d'un parell de setmanes me'n van enviar a casa un. Bueno, no, el vàter sencer no, només la tapa. La tapa, que és el que fa les coses intel·ligents. És el que ho fa tot, diguéssim, oi? No vull dir la marca del vàter perquè és igual. Però bé, el vàter fa el següent. Escolteu una cosa. A veure. Entro al vàter i s'aixeca la tapa. Això sembla Vulguis o no vulguis fer-la servir. Sí, jo entro i s'aixeca. Val. Això és una cosa que sembla una tonteria, però ara quan entro en un vàter que la tapa no s'aixeca, faig... M'acatxis. Després, quan m'hi sec, la tapa està calenteta. Que s'escalfa? S'escalfa a la temperatura que tu vulguis exactament. A més, hi ha diversos usuaris que poden seleccionar. Val? Aleshores, al mateix moment que seus, comença a rajar una capa d'aigua desinfectant per les parets del vàter, per deixar-lo bé i perquè les coses després llisquin millor, no? Aleshores... No, per fer el paracaigudes, ja ho hem entès, sí. Aleshores, al mateix temps, s'engeguen uns ventiladors que fan uns extractors d'aire des de dintre del vàter, no des de dintre, amb la qual el filtren molt ben filtrat i aquelles olors desapareixen completament. Carai, no van a parar enlloc, vale? Segueixo, Hi ha xorrito d'aigua o no? Ara! Amic. Té 2 xorritos d'aigua. Un posterior i un anterior. Posterior i anterior, correcte. Vale, un per davant i un per darrere. I a més, aquests xorritos els pots dirigir a la direcció que tu vulguis o inclús els pots donar un moviment endavant i enrere. Si fa il·lusió, oi? Aleshores, també la temperatura de l'aigua regulable per a cada usuari. Tot això a la tapa, nen, que tens una tapa de 8 metres. No, surt una cosa... I després... És regulable per cada usuari, és a dir, la teva tindria una temperatura, la del Xavi en tindria una altra. Depèn. A mi m'agrada més calenteta, a mi m'agrada més freda. A mi la tassa calenta m'ha fet una mica d'angúnia, I la pressió, també. Les tasses calentes fan angúnia perquè normalment, quan t'asseus en un vàter amb la tassa calenta, dius, cony, que hi ha hagut algú assegut aquí abans, no? Exacte. Aquest cas no, home. Aquest cas no, sí, saps que no és per això, L'hivern, si estan molt fredes, també és una mica... Una mica sí que... Veus? Sí que és veritat. I finalment, això de l'aigua, que pots graduar la pressió i la temperatura, deia, pots graduar també el moviment, la direcció, i finalment, quan acabes, apretes i surt un xorro d'aire calent que t'aixuga. Veus? I també pot anar endavant enrere. Em veig bastant enamorat d'aquest vàter, No, escolta, és un vàter que només en tinc una tapa, no en tinc més, però sí, n'estic molt content. Molt bé. Doncs ja coneixem el teu vàter superintel·ligent, però la situació sanitària a la resta del país, del món, del planeta, com està? Com la tenim? Bé, el problema d'aquest vàter és aquest, precisament. Cada vegada que m'asseca el vàter i noto la tapa calenteta, no puc evitar pensar que 1.000 milions de persones defequen a l'aire lliure en el món. Ostres. I 4.000 milions més utilitzen uns vàters rudimentaris que purament hi ha un forat a terra, un pou mort, oi? I els seus residus no són tractats i aquests residus acaben passant a les capes freàtiques, a l'aigua que després beuen i cuinen, etc. I al marge de la poder insuportable, vull dir, la propagació de malalties degudes a aquest sanejament deficient està vinculat a la mort de prop de 2 milions de persones l'any. Es diu ràpid, El menjar o l'aigua contaminada amb excrements causen malalties intestinals que maten, aquesta xifra és esfereïdora, 700.000 nens cada any. Ostres. Una xifra més gran
que la de morts per sida i malària conjuntament. Ostres, dit així fa bradat, Que sí? Per això quan m'aixeca el vàter tinc una mica de problema de consciència. Perdó. Llavors, el món pot tenir 18.000 milions de telèfons mòbils. Aquesta xifra l'he actualitzat aquest matí. 18, és a dir, el doble de la seva població de telèfons mòbils. Gairebé 2 per habitants. Pel nombre de persones que tenen accés a un vàter no arriba als 3.000 milions. I moltes d'elles, a més, han de defecar purament a l'aire lliure. Ara, quan a l'inici has dit defecar a l'aire lliure, tots hem fet ui, però què implica defecar a l'aire lliure? A part del que podem imaginar, insalubritat, la falta d'intimitat, què implica? Mira, defecar a l'aire lliure és impensable pel 85% del món, ni ens ho plantegem, val? Però és l'única opció a l'altre 15%. I això causa còlera, febre tifoide, hepatitis, poliomielitis, diarrees, cucs, parasitosi, reducció del creixement físic i de la funció cognitiva i desnutrició. La propagació de malalties degudes al menjar o l'aigua contaminada amb excrements causen tot ple de malalties intestinals que he dit que causen la mort de prop de 2 milions de persones l'any. I aquests 700.000 nens que també t'he dit abans. 80 nens moren cada hora, si fas els càlculs. I un nen mor cada minut i mig. O sigui, des que estem aquí, 2 nens han mort per culpa de l'aigua contaminada, ¿vale? I bé, com has dit tu molt bé, l'Elisenda, la falta de privacitat fa que les dones, sobretot, s'enfrontin diàriament a l'amenaça de la violència sexual. No? I, per tant, això que genera tots aquests problemes tan evidents, hi ha alguna manera de solucionar-ho? Com ho podríem solucionar? Bé, quan nosaltres utilitzem un vàter, donem per descomptat que tenim aigua corrent, clavegueres, un sistema de tractaments d'aigües residuals, depuradors, etc. Però això ni tan sols ha estat habitual aquí, Jo, petit, a Canet, no hi havia cloaques. No hi havia cloaques. Però quin any estem parlant, això? 50. Ostres. No hi havia cloaques. O sigui, quasi hi havia una tapa de fusta amb un forat i una tapadora i l'anava a parar a un pou mort. De tant en tant, un cop cada no sé quan, venia un carro i s'enduia allò i tot el vàter quedava, tot el barri quedava empudegat durant diversos dies. Com una cuba, no? Sí, una cuba, sí. Però bé, després van posar unes clavegueres. Però aquestes clavegueres només arribaven fins al mar. És a dir, sortien de casa, l'aigua corria i anaven a parar al mar allà davant d'on ens banyàvem. No? N'hi havia una a la riera gran i una a la riera petita. Nosaltres ens banyàvem al mig. Al mig. Si ens acostava una mica més a la riera gran, notàvem l'aigua calenta i de tant alguna perla que surrava per allà. Després el van tirar 1 quilòmetre en dintre. Però cada vegada que hi havia un tempestat i tal, tornava a la costa. I finalment vam muntar unes depuradores. N'hi ha una a Arenys de Munt, que serveix a Arenys de Munt, Arenys i a Canet, però tampoc acaba de funcionar perquè els Arenys de Mar diuen que la d'Arenys de Munt passa, en comptes d'anar a la depuradora de Canet, passa per la depuradora d'Arenys. Embolica que fa. Com pots veure, ni tan sols aquí hem sabut solucionar, vale? I si aquí ho acabem de solucionar, imagina't a les zones on ni tan sols hi ha aigua corrent. És que és clar. Llavors, què es pot fer? Espera't, que ara hi arribarem, perquè hi ha una cosa que és molt important. Perdona. Bueno, alguns llocs, perdona. No, deixo preguntar, si vols. Gràcies, molt amable. Encara que... Podem xec de gastar la frase amb tu i dir, no em toquis els collons. Vull començar a gastar-la. No em toquis més els collons. A veure si l'haig de començar a gastar amb tu. Sí, mira, vaig dir una anècdota. A alguns llocs hem trobat solucions creatives, que no solucionen, però hi ha un poble, un poblat, diguéssim, d'Egipte, que la gent defeca amb una bossa d'escombraries, la tanca i agafa la bossa i la llença cap a l'exterior del poble. Però, esclar, la llencen al veí. Per tant, el problema l'únic que fas és canviar-lo d'ubicació. El veí hi suma les seves i la llença més cap en fora. I l'altre més fora, i al final tens el poble que està rodejat d'un piló de bosses plenes d'excrements i tampoc és una solució maire bona, no? Però bé, tenim el Bill Gates. El Bill Gates què ha fet? Microsoft. Sí, això sí, però Windows. Respecte a les caques de la intempèrie. Bé, s'ha tornat filàntrop i em sembla molt bé. És un dels multimilionaris, que n'hi ha diversos, que han decidit que gran part de la seva fortuna no se la pensen donar als seus hereus. Que no quedaran malament, els seus hereus, perquè encara que només cobrin un 10%, és una millonada, no? Però han decidit invertir-la en millorar el planeta. Vale? I ell va fer el repte, va veure tot això que hem dit abans, no? El repte de reinventar el vàter. Va muntar una fira, fa 10 anys, que es deia la Fira de la Reinvenció del Vàter, que és una concentració de més de 200 inventors, dissenyadors, inversors i tal, allà, buscant uns sistemes de gestió de les deixalles que fossin saludables, efectius i barats. Hi havia un premi de gairebé $1 milió. Llavors, bé... I quin va guanyar? Bueno, va guanyar el vàter de nanomembranes. Com funciona aquest? Que és un vàter de nanomembranes? Pues funciona amb nanomembranes. Molt bé, perfecte. Són nanomembranes. Gràcies, molt amable. És una cosa de nanotecnologia, que és una membrana pel qual es filtra. Es pot filtrar l'aigua, però no es filtra
altre cap partícula, diguéssim, més gran que unes micres, no? Amb l'aigua queda filtrada, no? Però bé, els líquids es filtren, les deixalles s'assequen i es compacten, però no s'ha acabat de desenvolupar aquest que va guanyar el premi, perquè no ho hem vist clar. Més endavant, el mateix Bill Gates va promoure una màquina, però industrial. És una màquina que es diu el Janiki Omniprocessor, que actualment s'està provant al Senegal, que aquest, diguéssim, és capaç de gestionar els residus d'una ciutat o d'una comunitat de 100.000 persones. És a dir, això és a l'engròs, val? I produeix 86.000 litres d'aigua al dia i 250 quilowatts d'electricitat, tot a partir de les aigües fecals, val? Seca els excrements, els seca completament, els crema i amb el vapor resultant produeix energia elèctrica. Carai. I l'aigua que s'obre del procés es filtra insistentment fins a convertir-la, fixa bé, en aigua potable. Per beure. Per beure. Aigua de boca, Déu-n'hi-do. Sí. El Bill Gates va provar l'aigua en persona, Una aigua que uns minuts abans eren excrements, no? Hi ha un vídeo a internet que es veu, va agafar un got, se'l va acostar als llavis, va fer veure que mullava els llavis una mica, va dir, sí, és aigua, però no va veure. No va veure? Va fer-ho veure, sí. Per si de cas. Però semblava aigua, no? Diguéssim, realment, sí. Va dir, sí, yes, it's water. Ui, però només de saber-ho ja costa, però entenem que és la solució, ens hem de trobar complexes. I han passat 10 anys, han passat 10 anys i centenars de models. Avui en dia s'han concentrat en un. Aquest model que estan fent ara està dirigit per la doctora Shannon Yee, que és una... No és higienista, és enginyera i mecànica i coses així. Funciona així, aquest sí que t'explicaré com funciona. Vinga, aquest sí, vinga. Quan es tira el vàter, amb una petita quantitat d'aigua que ja l'ha fabricat el propi vàter, els líquids i les femtes se separen. Val? Els femtes van a una banda, els líquids van a una altra. Val? Per un mecanisme que deu haver, no sé com. Tot el que és líquid, l'orina i l'aigua i tot, passen per un procés de filtració de líquids, però un procés molt més important que el d'abans, O sigui, un procés que produeix aigua neta, no potable, diguéssim. No és potable, Aquesta que diem aquí. La màquina aquella era potable. Aquesta que estan treballant. Ell deia que era potable, però per si de cas no la va tastar. Per si de cas. Yes, it's water, home, fins aquí sí, però és water potable o no? Sí. No, aquesta aigua no és potable, però es fa servir per recircular, per rentar el vàter. És a dir, la mateixa aigua serveix per rentar el vàter, per deixar anar la cadena i tot. És a dir, que no necessita aigua externa. L'aigua la fabrica la pròpia caca i pipí i tot això. Aigües grises, no? Que diguem? Deuen ser transparents, perquè si no... Bueno, sí, aigües grises, aigües grises. Diuen grises. Sí. Les femtes, llavors, es pasteuritzen. És a dir, no solament es filtren, sinó que es pasteuritzen i eliminen tots els patògens i totes les olors. I llavors les prensen en forma de rajoles i les assequen. Aquestes rajoles les emmagatzemen. I després, de tant en tant, l'usuari va allà i agafa les rajoles i les tira a les escombraries. Diguéssim, no fan ni pudor ni tal, no cal fer-ho cada dia. Com si fos un guix sec, Sí, com la secadora treus la pelussa de... Sí. Doncs això, no? Aleshores, l'any que ve ja l'aprovaran a Sud-àfrica, a l'Índia i a la Xina. Vale? I això serà assequible, perquè, clar, al final aquests invents, si són molt cars, no serveixen. Més o menys. Aquí, amb aquest problema hi estic entopat, perquè s'espera que el preu sigui d'uns $450. Això segueix sent molt més barat i més assequible que una infraestructura necessària per instal·lar un vàter i sistemes d'això. Però fins i tot algunes comunitats i famílies més pobres del món no poden arribar-hi. I per això serà fonamental que els donants, els governs i les empreses privades treballin junts per donar suport a l'adopció d'aquesta nova solució de sanejament perquè pugui realment tenir un impacte en els milers de milions de persones que més ho necessiten. Val? I aleshores, ja que parlem d'això, sobre l'establiment del vàter jo ja he acabat. Però vull parlar d'una cosa... Tens temps? Sí. No tinc cap pressa, jo, Nosaltres tampoc, ves fent. Mesos i mesos, no? Voldria parlar de les tovalloletes húmides. No me'n facis parlar. Que la cosa que ella diu, reciclables. No me'n facis parlar. No ho són gens de reciclables. No ho he portat avui, però un dia vaig agafar un got d'aigua, vaig posar una tovalloleta d'aquestes, vam tenir-la hores i hores i hores i hores i allò no es va desfer. Però si és quasi tela, allò. Sí, no es va desfer gens ni mica. Però aquesta tela està feta d'unes fibres que llavors es van apilonant. No sé si heu vist alguna foto d'això. Sí. I fan una bola immensa. Mira, no només he vist una foto, sinó que això ho he vist a les canyeries de casa meva, que tota la finca va quedar embossada perquè algú es dedicava a tirar tovalloletes. I fan una bola que sembla el monstre de les tovalloletes. Sí, sembla com un virus gegant, perquè té fils que li penyen. Això ho jugaven una companyia de teatre que es deia La Calòrica, que van fer no la seva òpera prima, però la que els va donar a conèixer, que era De què parlem mentre no parlem d'aquesta merda, que precisament parlava d'això. Doncs bé, hi ha una cosa que és molt important i que els oients haurien de saber-ho, ja ho saben,
però que no ho facin. S'està utilitzant la tassa del vàter com si fos una galleda d'escombraries. És veritat, això. Perquè en aquestes boles de paper s'hi troben preservatius, tàmpacs, tota mena, trosses, prendes, mitjons, o sigui, quan una cosa ens sobra i estem prop d'una tassa, et tiren a dintre. Això, aquesta gent, o gentussa, diria jo, provoquen un greu perjudici econòmic, perquè van molts diners en això. Els municipis i també les diputacions han de gastar 10 i 15 milions d'euros de tant en tant per treure tot això que la gent ha tirat al vàter. No tireu això al vàter. I algú diu, bueno, doncs on ho tirem? Amb una galleda d'escombraries. I diuen, em fa fàstic. Però, bueno, em fa fàstic, a veure si m'entens. No cal que utilitzis allò brut. No. Ho emboliques amb una mica de paper higiènic, fas un caramelet, i ho poses allà, i a la nit ho reculls. No, clar, no és tan greu. Com passa als barcos. Els barcos s'ha de fer així. Els barcos no pots tirar paper de vàter d'això. Doncs aleshores, això jo crec que seria una cosa molt important que el públic reaccionés, perquè ens evitaria no solament la feinada, sinó diners, que es podrien utilitzar per coses molt més interessants. Com, per exemple, no sé, carreteres, hospitals, col·legis... O vàters d'aquests. O instal·lar vàters d'aquests a països que ho necessitin. Per exemple. Però és curiós el tema que ens ha portat avui el Josep Maria Mainat, perquè potser no som conscients de com és un problema que tota aquesta quantitat de gent de tot el món no pugui fer les seves necessitats en condicions, i que això porta totes aquestes malalties i tots aquests problemes de salut pública. Però hi ha més coses. La falta d'aigua, a part dels vàters, és una falta d'aigua que moltes vegades recau sobre les nenes i els nens, que han de fer cada dia 4 o 5 quilòmetres amb una garrafa al cap per anar a buscar l'aigua que es necessiten a casa seva, estigui o no estigui contaminada. Aquestes nenes no van a l'escola, per tant, no tenen accés a l'educació com tenen altres nenes d'altres comunitats que sí que tenen aigua, i això enredareix també que aquestes comunitats es puguin igualar a les comunitats ja més educades, no? És a dir, que l'aigua no és un problema solament pels vàters, és un problema per ser. Si no hi ha aigua, i a més si no hi ha aigua corrent, no et pots rentar les mans, tampoc. Encara que tinguis un vàter, no pots rentar les mans. I tot això incideix en el mateix. Aigua corrent per tot el món és una de les coses que tenim l'obligació moral de solucionar. I el Bill Gates s'hi ha ficat, però l'hem d'ajudar una mica. Sí, entre tots, que no només sigui ell, exacte, que hi hagi més possibilitats. Josep Maria Mainat, moltes gràcies i bona tarda. Bona tarda. Una abraçada.